La millora dels serveis en el conjunt de la vegueria ha estat la qüestió principal que s'ha tractat avui a la visita de la consellera de la Presidència, Laura Vilagrà, al Vendrell, per escoltar les necessitats del municipi i la comarca. Des del territori s'ha demanat una vegada més l'ampliació de l'Hospital del Vendrell. Els cellers penedesencs exploren alternatives per seguir conreant la vinya en un context de canvi climàtic. L'estrès hídric que veuen els ceps té conseqüències directes en el raïm i els vins que se'n deriven, i els viticultors s'han d'adaptar a aquest nou escenari si el que volen és seguir elaborant vi de qualitat. El govern de Vilanova vol que aquest estiu ja estigui en funcionament la pacificació de la mobilitat al centre de la ciutat, que inclou, entre d'altres mesures, que els cotxes ja no puguin creuar la Rambla principal per cap via. Mesures, però, que tindran la seva afectació sobre sectors com el comerç o la restauració, que reclamen, entre d'altres, solucions per l'estacionament i per la càrrega i descàrrega. I es posa en marxa a Igualada un curs d'autodefensa feminista anomenat Fem Tribu, que es farà cada dimarts al Centre Cívic Nord durant 3 mesos. Una iniciativa de l'Àrea d'Igualtat de Gènere i LGTBI de la Mancomunitat de la Conca d'Òdena. Les sessions seran en format de taller per reproduir situacions quotidianes. Què tal, com estan? Comencem el 4 comarques. La Generalitat es compromet a que aquest 2022 es pugui tirar endavant el procés de licitació de l'estudi previ d'ampliació de l'Hospital del Vendrell. D'aquesta manera es desencallaria una demanda històrica al Baix Penedès. D'aquesta i d'altres necessitats urgents a la comarca se n'ha parlat avui durant la visita de la consellera de la Presidència, Laura Vilagrà, que també ha abordat amb representants del territori altres aspectes en la millora de serveis al conjunt de la vegueria Penedès. La consellera de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, Laura Vilagrà, ha visitat el Vendrell aquest dimecres per conèixer de primera mà les necessitats del municipi de la comarca. En una trobada amb diversos membres del consistori, li han estat traslladades les mancances de recursos al territori davant d'un creixement exponencial de la població. Vilagrà, a més, ha signat el llibre d'honor i ha estat obsequiada amb una peça de ceràmica del Vendrell i un llibre de peles fenosa. Una comarca i un municipi que ha crescut molt amb habitants en els darrers anys, d'una forma doncs, concentrada en el temps, evidentment això fa que els serveis, que les necessitats ciutadanes creixin i, per tant, doncs, principalment ha estat entorn d'aquest acompassament que hi ha d'haver de serveis respecte d'un creixement demogràfic important. Portem uns mesos reivindicant des de la comarca, des del Vendrell, la necessitat de que la Generalitat prengui consciència de les necessitats de la comarca, que tingui consciència de la nostra particularitat i que la nostra particularitat és el creixement demogràfic exponencial, és a dir, que creixem molt ràpidament i que continuarem creixent, i això fa que els serveis públics competència de la Generalitat s'hagin d'estar actualitzant. La millora dels serveis en el conjunt de la vegueria ha estat la qüestió principal que s'ha tractat a la trobada, fent especial èmfasi en l'ampliació de l'Hospital del Vendrell. En aquest sentit, el govern municipal confirma que aquest 2022 es començaran a fer les primeres passes d'un projecte a llarg termini. Vull agrair públicament al govern de la Generalitat perquè està entenent aquesta situació, està entenent aquesta reivindicació, aquestes necessitats, ja siguin educatives, FP, fa poc van tenir una reunió, desplegament del govern, de la vegueria, però sobretot insistim molt en el servei públic per referència en aquests moments, donades les circumstàncies, l'Hospital del Vendrell. Un hospital del 2005, evidentment que es va planificar com molt aviat l'any 2000, portem un creixement que hem doblat la població, per tant s'ha de doblar, per simplificar-ho, a l'hospital. En aquest sentit, doncs, qüestions com l'Hospital del Vendrell i la seva possibilitat d'ampliació, i en aquest sentit ens hem endut doncs, la reivindicació i el fet de parlar-ho amb el propi Departament de Salut. La consellera de la Presidència ha fet també un recorregut per les obres de les quatre fonts, que marquen l'ampliació de la zona de vianants, i ha visitat el Consell Comarcal.
En els darrers anys hem viscut períodes d'absoluta sequera i també moments en què l'excés de pluja van derivar en l'aparició del míldiu a la vinya. L'estrès hídric que viuen els ceps té conseqüències directes en el raïm i els vins que se'n deriven. El canvi climàtic és, doncs, evident. El que busquen ara els cellers penedesencs són alternatives per seguir amb aquest conreu de vinya durant els propers anys. Aquest dimarts al vespre, l'Auditori del Vinzeum va acollir una jornada de debat que portava per títol Les alternatives vitivinícoles davant del canvi climàtic. Es tractava d'un acte organitzat pel Centre d'Estudis del Paisatge Vitivinícola com a preludi del 8è Congrés d'Art, Paisatge Vitivinícola i Enoturisme que el mateix Xef Vi organitza avui i demà i que estarà focalitzat en els paisatges de l'aigua. La presidenta del Xef Vi, Suasic Darné, explica que hi ha diverses maneres de mantenir el cultiu de la vinya. Hay maneras de mantener la viña y las nuevas variedades es una manera. Ahora es verdad que tener varios cultivos también permite a la vez permite tener otros tipos de productos que quizá van a resistir mejor a otra situación meteorológica que la viña y complementar, ¿no? Entonces es por eso es una vía que se están explorando desde Francia. Des de l'INCAVI apunten que l'increment de les temperatures, els contrastos climàtics i la reducció de la pluviometria són una evidència del canvi climàtic que vivim. El cap del Servei de Viticultura i Enologia de l'INCAVI, Joan Elordui, explica que per fer-hi front és vital el coneixement. Hem de conèixer molt bé el que tenim entre mans, no només el producte final, no només el raïm, sinó la interacció entre el sol, la planta, el clima i les persones, perquè coneixem bé com ens relacionem, què tenim entre les mans, com dic, serà molt més fàcil saber cap a on anem, cap a on anirem i sobretot quines mesures hem de prendre per continuar en el camí que vulguem. Els viticultors s'han d'adaptar a aquest nou escenari que dibuixa el canvi climàtic si és que volen seguir elaborant vi de qualitat. A la vinya, les variacions en el clima es tradueixen en menys aigua, cosa que influeix directament en la maduració del raïm i afavoreix que la collita s'avanci cada cop més i que els vins siguin menys àcids i més alcohòlics. Albet i Noi exploren ara amb noves varietats. Ho explica el seu director tècnic, Martí Albet. Bueno, ho notem en avançaments de maduració i en desfassaments de maduració fenòlica amb maduració de sucres. Això vol dir que tenim vins més alcohòlics i menys madurs. Aleshores, la nostra principal cavall de batalla són les varietats resistents, que ens ajudaran una mica a mitigar això i també ens ajudaran a lluitar contra les plagues de la vinya i a poder-les tractar amb molt menys producte. Després del debat es va projectar la pel·lícula Vinys d'en Le Rouge, de Christophe Faucher, amb la presència del mateix director i també del viticultor Pierre-Yves Petit. Petit va aprofitar per comentar que els viticultors de la zona del Languedoc pateixen també els contrastos climàtics que afecten directament a la collita. La situació en Languedoc és molt variada en funció dels llocs de terroir. La situació al Languedoc és molt variada en funció de la zona. Hi ha hagut diversos anys amb episodis de sequera i calor, i de gel també. Això ha fet que els anys hagin estat veritablement complicats pel cultiu. Aquest any, per culpa del gel, els agricultors de mitjana han perdut un 60% de la collita en funció de la regió i l'indret. Des moyennes de perte de récolte avec le gel qui vont de 50% à 80% en funció des régions en Languedoc, oui. El film Vinys d'en Le Rouge es va projectar també a la darrera edició del Mos Festival. I Clàssic Penedès espera poder tenir una denominació d'origen pròpia en un termini de 3 anys. Actualment, els escumosos es troben emparats sota la denominació d'origen Penedès, però volen una DO diferenciada per tal de donar més força tant als vins tranquils com als escumosos. Actualment, els escumosos Clàssic Penedès es troben emparats sota la denominació d'origen Penedès, però recentment han iniciat els tràmits per tal de convertir-se en una nova denominació d'origen catalana. Agustí Torelló Civill, com a portaveu de Clàssic Penedès dins de la DO Penedès, explica que la normativa sovint sempre va darrere de les realitats i que en aquest cas també és així. Recorda que el pla estratègic de la DO Penedès 2030 ja planteja aquest camí per tal de donar més força tant als vins tranquils d'una banda com als escumosos. Bé, el pla estratègic de la DO Penedès del 2030, un dels temes importants o una de les conclusions importants que es van sortir era de que per posar accent precisament als vins escumosos i més accent als vins tranquils, DO Penedès quedaria dins de la zona vitícola del Penedès com a DO de vins tranquils i DO Clàssic Penedès
de vins escumosos. D'alguna manera és buscar l'especificitat, avui en dia estem en especialització, d'alguna manera, posant accent en els dos perquè fer sinergia i sobretot fer pujar el territori i fer pujar el Penedès. L'objectiu, segons Torelló, és buscar identitat i sostenibilitat, una identitat que se centra en el Penedès d'una banda i en l'ús de les varietats tradicionals de l'altra. En el camp de la sostenibilitat, evidentment, es parla de les pràctiques vinícoles i el respecte al medi ambient. Actualment, ja tots els escumosos clàssic Penedès són 100% ecològics, però amb la voluntat de ser denominació d'origen, es vol apostar també per la sostenibilitat de la viticultura al Penedès, i això no és possible sense la pagesia. Nosaltres entenem que res és sostenible si algú del territori no es guanya la vida. Però no ho és un territori, no ho és una família, no ho és una empresa. Per tant, el moll de l'os de clàssic Penedès, per això volem esdevenir d'allò i no altra cosa, és perquè amb una nació d'origen per llei, a Europa, hi ha d'haver paritat entre viticultors i elaboradors. Per tant, nosaltres entenem que és vital per donar força i cohesió al territori, que per tirar endavant i per tenir futur hem de remar tots en la mateixa direcció. Per tant, el viticultor no és que hi hagi de comptar, sinó que fa una part vital, és la pedra angular d'alguna manera de clàssic Penedès. I això realment és important. A la zona del Penedès s'elaboren vins escumosos des de finals del segle XIX i el territori està posicionat com una de les zones productores més importants del món, un fet que es potenciaria amb la creació d'aquesta nova denominació d'origen. Aquest estiu ja estarà en funcionament la nova pacificació del centre de Vilanova i la Geltrú. El centre Les Persones és el projecte que l'Ajuntament vol aplicar per prioritzar l'ús dels carrers pels vianants i alhora reduir les emissions contaminants. Els comerciants i restauradors reclamen solucions per la càrrega i descàrrega i habilitar places d'aparcament al voltant de la zona pacificada. Vilanova i la Geltrú es dividirà en 7 sectors en el tram comprès entre els carrers de Josep Tomàs Ventosa, carrer Unió, Rambla de Salvador Samà i al nord pel carrer Tarragona. Els cotxes podran accedir a aquestes 7 àrees, però no podran travessar-les. Les direccions de molts carrers es modificaran perquè els vehicles puguin accedir a tots els punts de l'àrea, però no travessar-la. D'aquesta forma, els 3 carrers que ara creuen la Rambla principal, carrer Habana, Jardí i Recreo, ja no tindran aquesta opció. Uns lectors de matrícules serviran per identificar els vehicles que no respectin aquesta opció. Aquesta pacificació no vol dir que no puguin passar els vehicles. Els vehicles podran passar igual que ara, serà lliure, tothom podrà passar. L'any que ve sí que no, només podran passar els que tinguin etiqueta, els que no tinguin etiqueta no, per això també és la zona de baixes emissions. Però el canvi fonamental és que no es podrà travessar la Rambla. És a dir, per anar d'est a oest, diguéssim, la gent no podrà circular per la Rambla. Per tant, significarà un canvi important a la ciutat, però pacificarà molt aquest centre de la ciutat. Per què ho fem, això? Ho fem perquè nosaltres creiem que en aquests carrers estrets estan passant molts vehicles ara mateix. El centre Les Persones es posarà en marxa abans d'aquest estiu. Primer hi ha previstes unes obres de reparació del ferm. Després es col·locaran les 12 càmeres que controlaran la zona i s'aplicarà la nova senyalització. El pla preveu habilitar el carrer de la Unió com a zona de càrrega i descàrrega, tal i com ja ho és la Rambla Samà. Les places de zona blava dels dos llocs es recol·locaran en els carrers del voltant. De fet, l'empresa BNG Aparcaments aprovarà la setmana vinent la reubicació de les places de la Rambla Samà i una reducció del 30% de la tarifa per als residents a tota la ciutat. Aquest dimarts el govern ha explicat aquest projecte als representants dels agents econòmics de la ciutat, que reclamen més informació i que es garanteixi el desenvolupament de les seves activitats. En aquest sentit, s'han entregat unes fitxes als establiments afectats on se'ls demana quina és la seva casuística particular. Sí que ens podrien tenir en compte cada establiment, tenint amb una fitxa personalitzada, on nosaltres doncs, ompliríem cada necessitat individual, no, dels comerços, la seva manera de treballar, el càrrega i descàrrega, etc., perquè ells a l'hora d'acabar d'elaborar el pla doncs, puguin implementar unes certes mesures perquè tots puguem seguir fent la nostra feina i els clients puguin seguir accedint d'una forma responsable als comerços que ho necessitin. El sector també ha reclamat un bus llançadora des dels aparcaments dissuasoris i garantir les càrregues i descàrregues. Per la càrrega i la descàrrega dels comerços doncs, pot portar certs problemes.
I, per altra banda, el fet de, a la llarga, intentar disminuir el volum de tràfic rodat, doncs també, a veure, s'ha de mirar molt bé, perquè tenim molta població de fora, de les ciutats veïnes, que venen a comprar o venen als restaurants. I, és clar, venen en cotxe, no venen de cap altra manera. Tots els vehicles que avui travessen la ciutat per la Rambla ho hauran de fer per altres vies a partir d'aquest estiu. En aquest sentit, l'Ajuntament està elaborant un estudi sobre els fluxos circulatoris que hauran de prendre els conductors. El consistori decidirà en les properes setmanes les mesures que caldrà aplicar per millorar la circulació per l'exterior de la zona pacificada. Ara fa un any, a Sant Pere de Ribes s'hi va posar en marxa l'oficina local de l'habitatge, que en dies alterns dona servei a les oficines d'atenció ciutadana de Ribes i les Roquetes. L'oficina va començar a caminar així de manera independent del Consell Comarcal del Garraf, que fins llavors oferia aquest servei al municipi. El canvi ha repercutit directament en les dades que deixa l'oficina. El moment actual i també la proximitat amb la ciutadania han fet que hi hagi augmentat molt l'activitat respecte del servei que s'oferia des de l'organisme comarcal. Les atencions presencials que s'han fet a l'oficina local de l'habitatge de Sant Pere de Ribes durant el seu primer any de funcionament de manera independent han augmentat més d'un 70% respecte a les que s'havien fet al Consell Comarcal del Garraf. És una de les dades que deixa la memòria d'aquest servei, on els ajuts al lloguer, les prestacions econòmiques d'urgència i les consultes sobre habitatges de protecció oficial són els tràmits més realitzats. Gairebé s'han duplicat les persones que han fet aquest registre en el registre de sol·licitants comparat amb el 2020, i gairebé també s'han duplicat tot el tema d'ajuts d'urgència que les persones han vingut a sol·licitar a l'oficina local d'habitatge. O sigui que s'ha comprovat que el fet d'apropar aquest servei a la ciutadania ha fet que tota aquesta necessitat aflori i la gent tingui més fàcil i més assequible el fet de poder anar a la seva oficina local d'aquí del municipi per tal de posar aquesta problemàtica damunt la taula. En l'àmbit del lloguer, des de l'Ajuntament es lamenta que el Tribunal Constitucional hagi tombat de moment la iniciativa legislativa que havia de limitar-ne el topall del preu, que el municipi està per sobre del del mercat. Ara ens trobem en un moment en el qual no podem aplicar aquesta norma, que ens aniria molt bé, perquè realment els preus a nivell del mercat s'han disparat. Esperem, novament, que un tipus de legislacions pugui ajudar justament a controlar aquests preus i els ciutadans i ciutadanes de Sant Pere de Ribes, com d'altres veïns i veïnes, també puguin beneficiar-se justament d'aquest topall de lloguers. Des del nostre grup havíem fet una recerca i havíem trobat uns 50 pisos al nostre municipi que no complien la regulació d'habitatges de lloguer. Llavors ens quedem una mica mitges, però bueno, esperem que es pugui tornar a tramitar i tenir aquest marc legal per solucionar aquest problema que toca tant de prop a les persones i la seva economia. Des de l'oficina es vol seguir potenciant també la borsa de mediació per al lloguer social entre propietaris d'habitatges buits i possibles llogaters, amb totes les garanties de tenir l'acompanyament de l'administració pública i obtenir també bonificacions en l'IBI. Pocs dies abans de l'esclat del conflicte entre Rússia i Ucraïna, l'exgimnasta bielorussa Melitina Staniouta va decidir instal·lar-se a Barcelona, escapant de Kiev, on vivia des de feia un parell d'anys, després d'abandonar Bielorússia per por a represàlies per la seva postura obertament contrària al règim. Unes vivències que explicava abans de l'inici de la masterclass que ha ofert a Vilafranca. Menys d'una setmana abans de l'esclat del conflicte entre Rússia i Ucraïna, la gimnasta bielorussa Melitina Staniouta va decidir instal·lar-se a Barcelona de manera provisional, escapant de Kiev, on vivia des de feia un parell d'anys després d'abandonar Bielorússia per por a les represàlies per la seva postura, obertament contrària, al règim de Lukashenko. Staniouta explicava les seves vivències abans de l'inici de la masterclass que oferia el passat diumenge al Pavelló 9 de Vilafranca. La idea era fer una masterclass solidària per ajudar els ucraïnesos. He viscut a Ucraïna i tinc amistats molt properes allà que van abandonar Bielorússia i viuen a Kiev o altres ciutats properes.
Aquest conflicte m'afecta de molt a prop perquè jo he viscut allà, tenia la intenció de construir la meva vida allà i no esperava estar a Espanya. Però vaig venir aquí menys d'una setmana abans de l'inici de la guerra perquè ja es parlava d'un possible conflicte. I els meus amics a Ucraïna em van dir que ja que tenia el visat podia anar a qualsevol país d'Europa durant un temps i que això seria més segur per a mi. En principi, la idea era passar un parell de setmanes lluny del conflicte, amb la intenció de poder tornar, però, evidentment, no ha estat possible. Amb el visat de turista, l'exgimnasta, que va arribar a aconseguir un cinquè lloc als Jocs de Rio, no té la possibilitat de trobar feina. Les meves medalles no m'ajuden gaire a trobar feina, però alhora tinc un gran nom dins el món de la gimnàstica i masterclasses com aquesta m'ajuden a sobreviure, perquè arran de les sancions a Bielorússia, les meves targetes de crèdit estan bloquejades i no tenia previst estar aquí més de dues setmanes, així que puc guanyar diners per sobreviure. Evidentment, gràcies a la meva experiència i a les medalles. El seu cas és només un exemple dels molts esportistes que també pateixen les conseqüències en aquesta guerra a Ucraïna. La Fundació PINAE amplia l'oferta de places de centre de dia a Vilafranca amb un nou equipament que es vol que comenci a funcionar el mes de juny. Un nou servei que es desplegarà a la Casa Berg i Galtés, que va ser adquirida l'any passat per la Fundació a través d'un acord amb la família propietària. El nou centre de dia tindrà capacitat per a 40 places. Diumenge, en el marc del Festival Músic Veu, les anxovetes actuaven a Vilafranca, concretament als nous jardins de la Casa Berg. La Casa Berg i Galtés va ser adquirida l'any passat per la Fundació PINAE a través d'un acord amb la família propietària Nicolás Magrinyà. La casa, situada al número 15 del carrer Bisbe Morgades, s'ha de convertir en l'equipament Fundació PINAE Centre de Dia Jaume Nicolás i estarà gestionat per l'equip de la residència Ingladavia. Tal com explica el president de la Fundació, Martí Soler Bordes, la rehabilitació que s'està fent per posar a punt la casa està pràcticament enllestida. Les reformes estan gairebé acabades. La veritat és que ha sigut una tasca complexa, perquè rehabilitar un espai com aquest no és fàcil. També administrativament han sigut complicades, a nivell de permisos i tot plegat, però bueno, ja pràcticament li queda molt poc. La Casa Berg i Galtés es convertirà en un centre de dia amb capacitat per 40 places i es preveu que obri de 8 del matí a 9 de la nit. Els jardins es van inaugurar diumenge amb el concert de les anxovetes, un grup d'havaneres gironí. La sessió es va complementar amb el músic Tast, una proposta gastronòmica de Cal Blai. El corriol camanegre, el petit ocell que nidifica les platges del litoral del Garraf i el Baix Penedès, inicia la seva temporada de cria. Per això, el grup d'estudi i protecció dels ecosistemes catalans comença un any més el projecte de seguiment de la població d'aquesta espècie en diverses localitats del litoral català. L'entitat ha posat en marxa una crida al voluntariat per persones que vulguin col·laborar en la seva protecció. L'any passat ja va ser tot un èxit. La platja de les Gavines de Cubelles és un dels escenaris escollits pel JAPEC per desenvolupar el seu projecte de seguiment i protecció del corriol camanegre a diferents municipis del Tarragonès, Baix Penedès i Garraf, coincidint amb l'inici de la temporada de cria. Malgrat la conscienciació al territori en els darrers anys, aquesta espècie no passa per un bon moment, ja que ha passat a estar en perill d'extinció. Com és un ocell que només cria a les platges, la convivència amb els humans és complicada. El grau de pressió que rep en el seu ecosistema habitual fa que només sobrevisqui un 5% de la població que nidifica aquí. Nosaltres, quan anem a la platja, no pensem que és un ecosistema. Llavors hem de canviar una mica el xip, que anem com si anéssim dintre un bosc, un llac, un prat natural. El que passa és que nosaltres ho veiem molt artificialitzat. Llavors hem de canviar el xip, hem de pensar que hem de compartir la platja amb aquest ocell i amb altres elements naturals que hi ha a la platja, i problemes de convivència doncs, són els habituals. Si la gent entra als gossos a les platges especialment deslligats, doncs hi ha aquest problema. D'aquí la importància del paper dels voluntaris. L'any passat es va arribar fins al centenar, que van fer possible 43 postes i 23 exemplars de volanders en un entorn segur. Enguany l'entitat espera una resposta similar. De moment, ja hi ha nous voluntaris inscrits que s'han format o ho estan fent.
sobretot ha de tenir ganes i estar motivat. Sempre va bé les persones que els agrada passejar per la platja, perquè més o menys és el que es fa, i el que també va bé és tenir telèfon mòbil i WhatsApp, perquè nosaltres tota la informació de part de l'equip tècnic, com també la informació que va recollint el voluntariat mateix, se comparteix per WhatsApp. I la resta que tenen que saber ja aprendrem amb nosaltres a la formació. En Sergio és un d'ells. Des de jove s'ha interessat per la cura del medi ambient i l'any passat va decidir donar el pas i fer-se voluntari, aprofitant que tenia un bon coneixement de la zona. Malgrat els seus esforços, lamenta les situacions delicades que ha de viure sovint. El problema és la cultura de la gent sobre el medi ambient. Gent de que si els ocells no paguen impostos, ells sí. Llavors, que ell pot fer el que vulgui, com si vol trepitjar els ous. Hi ha gent que t'ho respecta, es queda al marge, li fa fotos de lluny, i n'hi ha gent que no respecta res. Per aquesta campanya, el JAPEC torna a comptar amb el suport dels consistoris de Sitges, Cubelles, Cunit i Calafell, viles on s'avaluarà l'estat de conservació de les seves platges i es realitzaran actuacions de conservació per protegir l'espècie. Fem Tribu és el nou curs feminista que ha estrenat Igualada i que es farà durant 3 mesos. L'àrea d'Igualtat de Gènere i LGTBI de la Mancomunitat de la Conca d'Òdena organitza aquest curs d'autodefensa feminista. Ja han començat i es faran cada dimarts al Centre Cívic Nord d'Igualada des d'aquest mes de març i fins al juny. Hem organitzat un cicle de 12 sessions on treballarem diferents aspectes que ajudin a empoderar les dones doncs, en l'espai públic i en espais polítics, també en l'àmbit laboral, en la prevenció de l'assetjament laboral, en l'autodefensa sexual i afectiva, l'àmbit de la parella, i també hi haurà sessions per l'empoderament en l'espai públic i les violències que es donen doncs, en aquesta via pública. Totes les sessions seran en format de taller, per tal de reproduir situacions quotidianes en les quals les dones poden patir agressions. Aquestes aniran a càrrec de professionals i entitats especialitzades d'arreu del país, com Equilàtera, Quatre Cantonades o Karin Conclay. Les primeres en iniciar els tallers han estat Indàgora Psicoteràpies Feministes. Aquesta primera jornada estaria més enfocada a poder sostenir totes aquestes emocions, per tal que una vegada ja estan identificades i treballades, a la segona jornada el que faríem seria posar límits, veure com volem ocupar l'espai, no? Què ens agradaria obtenir, on no volem habitar. Al llarg de 12 sessions es treballarà l'empoderament emocional a través de la psicoteràpia feminista, les violències en l'àmbit digital i la prevenció del ciberassetjament, la violència psicològica en l'àmbit de la parella i familiar, i també donaran eines per saber com combatre-la, l'autodefensa sexual i afectiva, la conquesta de l'espai públic i polític, l'assetjament sexual a la feina i l'autodefensa feminista a l'espai públic seran altres dels temes que es posaran sobre la taula en aquests tallers. I avui a Sitges s'ha donat a conèixer el cartell complet de la 5a edició del festival Jardins Terramar, que en tindrà lloc del 28 de juliol al 13 d'agost, amb 14 dies d'espectacles. El cantautor Joan Dausà serà l'encarregat d'inaugurar el certamen amb el seu darrer treball Ho tenim tot. Amb 11 cançons lluminoses i plenes d'èpica, el seu caràcter reflexiu esdevé un punt d'inflexió per donar aire després de mesos de grisor de la pandèmia. Rosalén també s'incorpora al cartell del festival el 2 d'agost en el marc de la seva gira El árbol y el bosque, un àlbum carregat de simbolisme on l'artista mostra la seva visió sobre el món. Un altre dels artistes del moment, Nil Moliner, que acaba de posar en marxa Nuestra Locura Tour, anirà a Sitges el 8 d'agost. I el festival tancarà edició amb el monòleg de Carles Sanz del Tricicle amb l'espectacle Per fi sol. Entre la resta d'artistes convidats destaca Joan Manuel Serrat, que farà parada a Sitges el 29 de juliol en el marc de la seva última gira El vicio de cantar, per acomiadar-se del públic. Entre la resta de cartell destaca Duo Dinámico, Vanessa Martín i Stay Homas, però també la banda Tributes Would Save the Queen. En aquesta 5a edició recuperarà el 100% de l'aforament i el festival vol que passin per Terramar més de 33.000 persones de públic. L'organització del festival i l'Ajuntament de Sitges han destacat, a més, el cicle dels imprescindibles, un cicle de concerts per posar en valor
al talent local de la vila i de la comarca. El Festival de Terramar és una experiència no només d'un concert, és una experiència que arriba a les 8 de la tarda, que la gent mira i recorreix els jardins centenaris, espectaculars, que gaudeixen també d'una gastronomia de qualitat, de proximitat del territori i també la part del talent local. Una idea que va sortir de l'Ajuntament des del primer moment, des del primer any, i en la que el festival i la direcció hem apostat i que seguim apostant i creiem que és una de les diferenciacions respecte a altres festivals, que després altres festivals també s'estan mig copiant, però bueno, nosaltres seguim el nostre segell. En tot cas, sempre des de l'Ajuntament de Sitges hem estat al seu costat, donem suport, col·laborem perquè es pugui dur a terme aquesta activitat i aquest any també comptarem, com hem fet amb els últims anys, amb aquest escenari, no? Aquest escenari de talent local, al qual ja vam posicionar-nos l'any passat amb el concepte imprescindibles, aquest concepte imprescindibles en el que d'alguna manera vol amenitzar el que són els jardins abans dels concerts principals a el que són les bases, no? I que comptem tant amb músics locals però també comarcals, que això també és important, no? Aquesta relació quilòmetre zero, perquè al final doncs, els músics es relacionen entre diversos municipis de la pròpia comarca i crec que això és positiu que passi. Amb les novetats del Festival Jardins Terramar de Sitges ens acomiadem avui del 4 comarques. Els esperem demà amb més propostes del Gran Penedès. Que vagi molt bé. Thank you.